En aquest vídeo es presenten les noves funcionalitats afegides per Google a l'última actualització de Notebook LM. Les funcionalitats noves permeten la creació a partir de les fonts d'informació introduïdes de infografies, presentacions i taules de dades estructurades. A continuació es mostren exemples d'ús per cadascuna de les funcionalitats. Per simplicitat i eficiència a l'hora de generar aquest vídeo, els exemples han estat generats amb antelació. Infografia. A partir de la selecció d'una font d'informació, l'objectiu és generar una infografia. El procés de creació permet certa configuració, com ara indicar estils o colors del disseny, definir on cal posar el focus o establir el tipus de llenguatge i vocabulari. A partir d'aquests paràmetres es genera la infografia, que al cap d'un cert temps produeix el contingut. Aquesta s'adapta tant al contingut de la font seleccionada com a la configuració afegida. Tot i això, cal revisar, contrastar i verificar el contingut generat. La infografia es pot descarregar en format d'imatge i compartir amb altres usuaris. Com es pot veure, ens ha generat a partir del document de competència digital docent en intel·ligència artificial una infografia on ha destacat els punts més rellevants i més importants del document, afegint una explicació breu i elements visuals per fer una transferència del coneixement de la idea o del concepte de manera més fàcil. La següent funcionalitat que es veurà a continuació són les presentacions. A partir de la selecció d'una font d'informació, l'objectiu és generar una presentació. El procés de creació permet certa configuració, com ara indicar estils o colors del disseny, definir on cal posar el focus o establir el tipus de llenguatge i vocabulari. A partir d'aquests paràmetres es genera la presentació, que pot trigar uns minuts a produir el contingut. Aquesta s'adapta tant al contingut de la font seleccionada com a la configuració afegida. Tot i això, cal revisar, contrastar i verificar el contingut generat. La presentació es pot descarregar en format PDF i compartir amb altres usuaris. En aquest cas, s'han utilitzat dos fonts d'informació. El document de la UNESCO en relació a la intel·ligència artificial i educació i el vídeo de presentació del document enviat als centres sobre intel·ligència artificial. En aquest cas, ens ha generat una sèrie de diapositives on s'ha plasmat o s'ha visualitzat els elements més rellevants d'aquestes dues fonts d'informació, afegint les descripcions, els detalls i els elements visuals per facilitar la seva comprensió. A partir d'aquest recurs generat, es pot, com s'ha comentat anteriorment, compartir i descarregar el recurs generat. I per últim, ens quedaria per veure la taula de dades. A partir de la selecció d'una o diverses fonts d'informació, l'objectiu és generar una taula que ajudi a organitzar i analitzar la informació de les fonts en un format estructurat. El procés de creació permet certa configuració, com ara indicar on cal posar el focus o establir quines dades cal afegir a la taula. A partir d'aquests paràmetres es genera la taula, que pot trigar uns minuts a produir el contingut. Aquesta s'adapta tant al contingut de les fonts seleccionades com a la configuració afegida. Tot i això, cal revisar, contrastar i verificar el contingut generat. La taula es pot exportar a un full de càlcul. En aquest cas, el focus o la informació seleccionada a partir de les dues fonts d'informació ha estat la següent: el nom de la font, el focus principal, els punts més rellevants tractats per la font d'informació, les conclusions, les fonts citades
i el nom o la referència cap a la font original, que en aquest cas venen citades en la part inferior. A partir d'aquesta creació hi ha la possibilitat d'exportar-la a un full de càlcul. Els continguts generats van més enllà de simples resums, generant recursos visuals i estructurats a partir de les fonts d'informació, un material que pot ser de gran ajuda al docent. Com hem comentat anteriorment per les 3 fonts d'informació, hem citat o hem fet referència a la configuració. Aquests recursos permeten certa configuració a partir d'aquesta funció on podem afegir-hi, per exemple, aspectes del disseny o aspectes sobre el focus o el contingut de la font. Per cadascuna d'elles podem accedir-hi al seu menú de configuració i seleccionar els paràmetres adients. També cal fixar-se en l'etiqueta que porten algunes de les funcionalitats de Notebook LM. En aquest cas, fan referència a la versió beta. Això porta afegit certes limitacions a l'hora de generar els continguts, on aquestes limitacions venen fixades per Google. En aquest cas, aquestes limitacions és en relació al nombre d'infografies o de presentacions que es permet a l'usuari en els comptes gratuïts. I això és tot.